Aquesta és la biblioteca de l'Institut l'Alsina. Les zones que té la biblioteca. A la biblioteca hi ha diferents espais, la zona de relax, la zona multimèdia i la zona de treball. Zona de relax. La zona de relax serveix per posar-te còmode al sofà o a les cadires mentre treballes o mentre llegeixes un llibre. Zona de multimèdia. A la biblioteca de l'Alsina hi ha una zona de multimèdia on hi podem trobar 4 ordinadors que ens poden servir per trobar informació o per fer treballs. Zona de treball. La biblioteca disposa d'un espai lluminós i ampli on s'hi fa algunes classes i que també serveix per llegir tranquil·lament o treballar o fer deures. Desgraciadament, per el tema de la pandèmia, ara els estudiants no poden fer deures o treballs a la biblioteca i de cara a l'any que ve, si les condicions milloren, ja ho podrem tornar a fer. Encara que no ho sapigueu, a la biblioteca de l'institut hi ha un servei de préstec. És obert dilluns i divendres, durant l'hora del pati. Heu de portar el carnet d'estudiant o dir el vostre nom, ja que estarà registrat al sistema. Disposem de llibres de lectura, obligatòria de l'ESO i batxillerat. Si te n'emportes un llibre a casa, tens 15 dies per tornar-lo. Si necessites més dies, pots ampliar el préstec. A la nostra biblioteca disposem dels següents tipus de llibres. Llibres de teatre, en català i castellà, llibres de novel·la juvenil, en català i castellà, llibres d'anglès i francès, llibres relacionats amb totes les matèries com per exemple filosofia, sociologia, química, física, matemàtiques, economia, història de l'art, història, geografia, enciclopèdies, etc. Llibres de novel·la d'adult, llibres de poesia, diccionaris que estan en tots els idiomes que s'aprenen a l'institut i per acabar llibres sobre la coeducació. I aquesta seria la nostra biblioteca. Esperem que us hagi agradat el vídeo i gràcies per la vostra atenció.